A veure, quan parlem de no violència, què et ve al cap? Sí, Mahatma Gandhi, líder hindú que emprengué un procés no violent a l'Índia per aconseguir la seva independència. També Martin Luther King, pastor evangèlic que va lluitar pels drets dels afroamericans als Estats Units. Molt bé, Nelson Mandela, polític sud-africà que després de 27 anys de presó perdonà per transformar no violentament el racisme del país. Res més? Està bé. Però saps que s'han estudiat molts moviments no violents com aquests arreu del món? Analitzant-los a fons, els humans hem pogut aprendre de l'estratègia i de què funciona o no en cada cas. Per exemple, Gene Sharp, després d'estudiar-ne molts, conclou que els poderosos se sostenen per 6 fronts de poder. 1. L'autoritat davant dels altres. 2. Les persones de què disposi i influenciï. 3. Les aptituds i coneixements que tingui a l'abast. 4. Els sentiments, pensaments i creences que impactin el seu grup. 5. Els recursos materials que tingui per mantenir-se autònom. I 6. Les sancions que pugui imposar als dissidents. Aquestes 6 fonts sostenen el sistema del violent i debilitar-les significarà debilitar el seu poder. Tots depenem els uns dels altres, en roba, menjar, serveis... La no cooperació total amb el tirà és una estratègia que et provocarà conseqüències, però que anirà erosionant aquestes fonts que el sostenen. La resistència organitzada posarà d'acord a grans grups en la mateixa direcció. A més de negar-li legitimitat al govern del violent, és important mantenir paral·lelament les estructures legítimes que estaven funcionant. La formació no violenta intensiva de la població i una bona difusió capacitaran a tothom cap a l'acció.